Ei, bojos i boges! La gent que em coneix sap que pateixo una insuficiència cardíaca de tipus Quilip 4, la més severa que existeix, amb una esperança de vida realment baixa. Aquesta insuficiència està provocada per un infart de miocardi agut que vaig patir ja fa gairebé 4 anys i que em va tenir a les portes de la mort. I que, com diria el meu pare, m'ha deixat el cor fet una guitarra. The Chamber of Understanding. Tenia aleshores 54 anys. El meu pla llavors era celebrar el meu 55 aniversari com el de la meitat de la meva vida aniversari. Segons els meus càlculs, entre els avenços científics i el meu estat de salut, mai havia tingut problemes seriosos i sempre havia portat una vida relativament ordenada. La possibilitat d'arribar als 110 anys no era cap animalada. De fet, jo crec que la majoria de vosaltres hauria de ser capaç d'arribar a aquestes edats, assumint un estil de vida mitjanament ordenat i un historial mèdic sense gaires desgràcies. L'aniversari i la meitat de la meva vida no va passar. El meu primer any després de l'infart va ser dur i em va costar molt tornar a valdre'm per mi mateix. De fet, tinc una discapacitat del 70%, hi ha moltíssimes coses que no puc fer. Els efectes secundaris de la insuficiència cardíaca han fet que, per un motiu o un altre, m'hagin hagut d'ingressar a l'hospital gairebé cada any des de l'infart. Si bé al principi intentava no llegir massa sobre la meva malaltia i senzillament fer tot el que em deien els metges, en acabat vaig fer el que faig sempre. No només vaig començar a devorar informació, sinó que em vaig crear unes alertes de Google que m'informen cada cop que s'escriu un article nou relacionat amb la meva malaltia. No cal dir que segueixo fent el que em diuen els metges rigorosament. Al cap i a la fi els dec la vida. I això sí que es mereix un vídeo de la sèrie El meu periple per l'infart, que espero fer en un futur no gaire llunyà. Crec que aquest sí que hauria d'arribar sense masses problemes. A força de llegir sobre la meva malaltia he pres més consciència, no tant sobre la gravetat, amb 3 setmanes a l'UCI ja em vaig fer una idea, sinó sobre les perspectives de futur. Així, cada any per aquestes dates m'entren uns sentiments contradictoris, una barreja d'inquietud i temor, recordant el terrible que va ser aquella època i lo fotut del meu pronòstic, i agraïment i felicitat perquè encara que amb empentes i rodolons segueixo aquí. Soc un optimista patològic, no puc evitar-ho, i encara que sóc conscient de que qualsevol dia pot ser el meu últim dia, o qualsevol vídeo pot ser el meu últim vídeo, intento no pensar gaire en això. Les meves possibilitats d'arribar als 110 anys s'han reduït ostensiblement. No és que abans visqués com si no em anés a morir mai, però ara molt menys. El que sí tinc claríssim és que no penso viure com si m'anés a morir demà. Segurament, quan arribi l'hada destral, m'enxamparà una mica amb els pixums al ventre. Coses al tinter, vídeos per fer, coses a dir, sobretot a la gent que estimo. Però si m'estresso molt pensant en tot això, jo crec que serà encara pitjor. Així doncs, em cuido el millor que puc, intento prendre-m'ho amb calma, pico ferro, perquè no em doni un altre infart, fa molt de mal, i que Déu, en el qual no crec i en el que tant em cago, reparteixi sort. Abans d'acomiadar-me vull agrair a la meva família i amics tot el seu suport i paciència, aguantant la brossa que els hi fico per WhatsApp. També als meus subscriptors, que pel que sembla ja no són només família i amics directes, però sobretot vull dedicar aquest episodi al meu amic i mecenes Ivan, que m'ha regalat aquest focus LED tan catxondo pel meu aniversari i amb el que espero aconseguir un puntet més de qualitat als meus vídeos
i molta més llibertat a l'hora de gravar-los. Així com pugui, vull fer un vídeo sobre per què crec que la llum és el factor que més influeix a l'hora d'aconseguir qualitat d'imatge, més fins i tot que la càmera o les òptiques. Fins que ens olorem. Smell you later!